I avui volem acostar-nos fins al Zira i saludem Hanna Sánchez. Hola, Hanna. En la capital de la Ribera Alta ja teniu falla guanyadora. Hola, bon dia. Bé, haurem d'esperar encara unes hores per conèixer quina és la falla millor del Zira d'est any, de l'any 2011. El cas és que a hores d'ara encara està el jurat pegant volta, està passant per les diferents falles per tal de puntuar-les i el veredicte es coneixerà a partir de les 6 de la vesprada. Però nosaltres hem volgut vindre ací a la falla del Mercat del Zira, la guanyadora de l'any passat, i una falla que enguany ha sigut protagonista d'una història, podríem dir, agredolça. Al novembre es va cremar el taller on s'estava realitzant esta falla i ha sigut gràcies a l'espenta, a la valentia i a l'originalitat dels fallers que s'ha pogut finalment muntar un monument molt original, realitzat amb un muntatge fotogràfic i un monument que també està coronat per un au fènix que renaix de les cendres com esta falla. Però parlar de les falles al Zira és parlar d'una festa multitudinària que va ser declarada el 2004 festa d'interès turístic nacional. Amb tot, entre grans i menudes es planten així 70 monuments perquè hi ha 35 comissions. Agafem la càmera i comencem el recorregut faller. Complicat ho tenen els jutges per a triar el millor monument al Zira perquè és la segona ciutat de la comunitat on es planten més falles. Em va aparèixer a la nit que la vaig veure espectacular, és innovadora, espectacular. Haurem d'esperar esta vesprada per saber qui és la guanyadora.